Vediamo, dove è passato? Para, sisplau. Mira, mira, mira. Aquí podeu observar com la Júlia es fot borde en un moment. Què amb Júlia? Procedeix? Que no em ratllis, et dic, joder. Mira, mira, mira com li fot. Mira com casca, mira. Què, ara calles, davant de la càmera? Jo no callo. Mira, mira, aquí la veieu, eh? Que estan bulles de gas calibre, la guai. Aquí tenim a una senyora més simpàtica que la Júlia. Anna, què tal? Com va? Bé, molt bé. Sí. Sí, no? Cal que borraré el vídeo. Molt bé. La Júlia amb les seves amenaces... No, senzillament us ho comunico. Ui, quina por que em fa. A més, igual, tio. Calla, pares. Et recordo que la targeta és meva. Això sí. Que si vull ara la trec i... T'ha tocat. T'ha tocat. Grossero. Què? Què és això? Treu la cama, home. Surt, que m'estic traient la sabata, ah, vale, joder. Vale. Això, aquí damunt, perquè tota la merda caigui, eh? O sigui, tio, les sabates són psicològiques, no m'arrotllar. Què em fa, aquesta tia? Voleu parar? Per què sóc tan au, au. És la Júlia. Mateu. Sóc aquí. No m'arrotlleu a mi. Sou tots uns... La Júlia és psicològica. Montanya de quan fotos. Podeu parar, sisplau? Sóc.